Perfecto. Gracias. Hugo González de Oliveira és el fitxatge estrella de la secció de natació del Club Natació Terrassa per aquesta temporada. El nadador de 25 anys, campió del món dels 200 esquena al darrer Mundial de Doha, és una de les 7 incorporacions que presenta l'equip absolut agarenc. Arriben dues olímpiques més a París, Alba Herrero i Paula Juste. Les altres novetats són Marcos Martín, Héctor Morales i els estonians internacionals Alan Smoke i Alex Antianen, que s'incorporaran als entrenaments en uns dies. Deixar els Estats Units i centrar tota la seva activitat a Terrassa ha estat clau en l'arribada de González de Oliveira a l'àrea olímpica. Sí, sí, mi idea principalmente sempre ha sido entrenar en un club. Creo que al final entrenar donde... a un sitio donde puedes llamar casa, donde tienes a todos contigo y no solo pues cuatro nadadores, sino tener a 18, por ejemplo, y estar compitiendo y entrenando todos los días con entrenadores que te ven, pues eso, para cualquier cosa, ¿no? Creo que es ilusionante y, como te digo, cuando hablé con Raúl y me estaba en el proyecto, pues me explicaban las condiciones, cómo se iba a entrenar y todo fue muy llamativo. Les incorporacions d'Herrero i Juste han d'incrementar el potencial de l'equip femení del Terrassa, després d'una temporada on es va perdre la categoria a la Copa d'Espanya de Clubs. Quan se'm va fer la proposta tant per Raúl i Xavier, que era un projecte bastant ambiciós de tornar com a pujar al nivell d'aquest equip femení i tal, ho vaig veure com una proposta molt interessant. També en sabia que em van parlar bé d'aquest club i tot, pels meus companys, etc. Sempre, o sigui, em generava dubte, però crec que al final és una aposta segura. És un fet inequívoc que anem en una línia ascendent i sí, sí, és veritat que si l'any passat doncs hi havia un equip competitiu, com sempre he dit, que podíem aspirar a tot, doncs, bueno, van haver-hi baixes, evidentment, i bé, doncs aquest any se'ns dona una oportunitat, crec que immillorable, per créixer, i la veritat que és un plaer tenir aquí a nadadors olímpics amb aquesta mateixa exigència que té el club. Completen la nòmina d'olímpics l'extremeny César Castro i el balear Mario Mollà. Pugen a l'equip absolut, format per 24 nedadors i nedadores, 6 integrants de l'inesgotable planter terrassenc.